persones que van a col·laborar en aquesta part del projecte per distintes raons, però dic el nom. Estem en un moment molt interessant. Hem acabat la primera fase, una fase iniciativa de la Fundació Societat i Progrés i amb l'ajuda i la financiació del Plan Avanza del Govern d'Espanya. Això ha sigut possible, posar en marxa una gran màquina, unes possibilitats increïbles, i ara falta desenvolupar-lo en la societat civil conjuntament. N'hi ha que dir que tenim 100 organitzacions progressistes valencianes, des de grans federacions a associacions xicotetes. Poden guanyar visibilitat i la societat civil, perquè molta gent dedica dia a dia el seu esforç per a transformar i millorar la societat, i això és possible, guanyar aquesta visibilitat, perquè tenim 100 audiovisuals sobre les organitzacions penjats, gràcies al treball i a la col·laboració d'InfoTV. Tenim un treball molt gran en quant a butlletins electrònics que se poden penjar i se poden difondre. Tenim els foros, tenim la intranet, la gent pot treballar entre ells. I el que falta ara és la formació, sobretot, perquè són ferramentes molt simples, molt intuïtives. Tenim inclús una primícia que anem a anunciar avui, les noves habilitats, com el periodisme digital dels ciutadans. Avui anem a fer una demostració, com en el propi vídeo fet en el mòbil de butxaca, en un minut se pot penjar des d'una declaració, una denúncia o qualsevol aspecte d'interacció. I estem incloent també el so, l'RSS, els xats, totes les ferramentes de la web 2.0. Avui anem a plantejar la possible creació d'una associació o federació d'organitzacions de forma molt horitzontal perquè a poc siga un projecte autònom de la societat civil valenciana. Comptem amb el recolzament de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local, que ha estat recolzant des del punt de vista de la reflexió i del futur. Comptem amb el recolzament de diverses empreses valencianes importants, Indenova, Onestic, ha estat també participant Global Metanoia, Ciba Comunicació, la mateixa InfoTV, i moltíssima gent que el que volem ara aspirar també és a crear una xarxa de corresponsals, de ciutadans i ciutadanes compromesos en el nostre País Valencià, que d'alguna forma actuen també de vertebradors per a ajudar a vertebrar en aquests nucs que té una xarxa i per tant estem teixint la xarxa que és el moment ara. Hi ha societat civil però n'hi ha que enfortir-la. Una societat civil que no apareix en els mitjans de comunicació oficials. Llàstima, el concurs de TDT aquí se va donar, no s'ha donat a altres televisions que tenen una altra pluralitat de visió. La nostra ràdio televisió valenciana, i sé de lo que parle, no trau els moviments socials i per tant fa falta buscar altres vies que no dependisquen d'aquest poder que no és democràtic en aquest sentit, és democràtic perquè s'han guanyat les eleccions, però no reconeix el dret constitucional d'accés als mitjans de comunicació. Les organitzacions progressistes estan febles perquè són discriminades negativament, no positivament, negativament, normalment.